A mi m'agrada tot i el que més m'agrada és els companys que respecten, o sigui, i els mestres també que pues, t'ajuden i pues, és el que més m'agrada del col·le. A mi també m'agrada molt les activitats que fem, com per exemple el carnaval, la castanyada, tot això és molt bonic i m'ho passo molt bé. A mi el que més m'agrada de l'escola és tot, però el que més m'agrada són les excursions que fem tots junts. A mi el que més m'ha agradat ha sigut tot en general, però el que més m'ha agradat són els amics, trobar molts amics i tot el que he passat ha sigut molt bo. A mi m'ha agradat tots els companys que he tingut i els mestres, gràcies a ells he après el català. A mi m'agraden les activitats que fem amb les tauletes, els portàtils, per buscar informació. A mi m'agrada anar d'excursió en bicicleta i a peu per conèixer llocs al poble.